gratuïtat de la P7 beneficia cada dia milers d'usuaris, però també ha suposat un perjudici econòmic per als municipis que travessa, ja que han deixat d'ingressar l'IBI que pagaven la concessionària a Bertis. Els ajuntaments veuen ara necessària una compensació. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia. És divendres 17 de gener. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Els espais naturals del Parc Natural del Delta de l'Ebre han tornat a ser el tema central de la tercera conferència del cicle de xerrades que organitza la Plataforma en Defensa de l'Ebre. Forcai en contra de la nova línia d'alta tensió que preveu instal·lar l'empresa Green Capital al municipi. Aquesta també podria afectar els municipis de la Riera del Bergantes. L'Ajuntament de Forcai ja té preparades les al·legacions en contra a la instal·lació. L'exconcursant de la voz i cantant en postina, Keila García, treballa amb el seu proper treball i pel que està a punt d'engegar una campanya de crowdfunding per finançar-lo. <tots> Sant Antoni serà el protagonista de les activitats programades per aquests dies a les nostres comarques. Morella, Forcai, Vinaròs i El Perelló ja han donat inici als actes. Altres municipis esperaran a demà fins al mes de febrer, cada cap de setmana el patró dels animals tindrà la seva festa. L'alliberament de la P7 entre Vilaseca i Alacant beneficia cada dia milers d'usuaris que han deixat de pagar peatges, però també ha suposat un perjudici econòmic per als municipis que travessa esta infraestructura, ja que ha deixat d'ingressar l'IBI que pagava la concessionària a Bertis. Només a les Terres de l'Ebre se deixaran de cobrar en guany gairebé un milió i mig d'euros. Els ajuntaments veuen ara necessària una compensació. Els vuit municipis de les Terres de l'Ebre per on travessa l'autopista, a pesar, deixaran d'ingressar aquest 2020 1.447.600 euros corresponent a l'IBI que pagava la concessionària Abertis per a aquesta infraestructura. Amb la fi de la concessió, la titularitat de la via ha passat al Ministeri de Foment, que està exempt de pagar IBI. Els ajuntaments que deixaran de percebre una quantitat econòmica més important són la Mèdia de Mar, amb 354.000 euros, i Uidecona, amb 270.000 euros, ja que són els que tenen més quilòmetres d'autovista. En el cas de Freginal serà el municipi amb l'impacte més important ja que els ingressos per l'IBI de 129.500 euros de l'autopista representaven el 21% del pressupost de l'Ajuntament. En la resta de municipis l'impacte sobre el pressupost no és tan gran, entre un 3 i un 5%, però tots els alcaldes i alcaldesses coincideixen que si bé l'alliberament de l'autopista és una mesura molt positiva per al territori, representa un important perjudici econòmic als consistoris. L'IBI de l'autopista sobre l'Ajuntament d'Amposta són 145.000 euros, 145.000 euros que nosaltres hem pressupostat igual, igualment i que per tant deixarem d'ingressar i haurem de mirar eh, com fem front en aquesta baixada d'ingressos. I el que hauríem potser de fer és tots els alcaldes eh, demanar a l'Estat a veure quin tipus de compensació pot tenir això o si no al final ens tocarà acabar repercutint-ho als ciutadans. En posta concretament ja vam fer una rebaixa de l'IBI del 15% la legislatura passada bueno, és molt possible que haguéssim de compensar eh, en algun tipus de regularització. Suposant el 4% del que representa el pressupost, que estem parlant de 197.000 euros. Tant, això sí que és una quantia molt important i per tant el que hem de fer és intentar parlar amb el govern central per veure quin tipus de compensació es podríem tenir. No, aquests ajuntaments que el fet de passar l'autopista suposa que no us pugui construir en certs metres de distància i això també urbanísticament ens afecta. No? Mentre alguns municipis deixaran d'invertir en fons propis, com és el cas d'Ui de Cona, d'altres ja han pujat els impostos. De tota manera, el fet de buscar compensació econòmica a Foment i fins i tot a la Diputació de Tarragona ja s'ha posat sobre la taula el Consell d'Alcaldes del Baix Ebre i del Montsià. Amb el 2019 hem deixat enrere els talls de la Nacional 340. Des de l'1 de gener ja no es paguen peatges per circular per l'AP7 entre Alacant i Salou. El moviment veïnal per l'alliberament de l'autopista no té final. Seguirà reivindicant una Nacional 340 digna i millores a la 7 La nit del 31 de desembre de 2019, a l'1 de gener de 2020, el moviment veïnal per l'AP7 gratuïta sumava amb una victòria. La lluita no acaba la construcció d'un tercer carril, la millora dels accessors i que sigui efectiva la gratuïtat entre Salou i la Jonquera quan acabi la concessió el 2021, així com el tram entre el Vendrell i Saragossa, són els pròxims reptes. També frenar l'interès del món polític assegurant per destruir l'N340. Les mesures del tercer carril, d'accessos a tots els municipis, més àrees de descans, més il·luminació, més manteniment a l'AP7, la nosaltres ja ho demanàvem, igual com Continuarem dient i continuarem dient que és una aberració la construcció de les rotondes eh, a la 340. Eh, nosaltres demanàvem un, un, un carril de servei als municipis perquè els negocis no tanquen, que tinguin vida. Una 340 en una vida digna. No, nosaltres el que no volem és que, que, que la convertisquen en, en urbana com és la, la pretensió dels nostres polítics. Segurament, si el camp del Barça estigués aquí, o el Parlament estés aquí, o els millors hospitals estessin aquí, tindríem les millors carreteres aquí. Per què? Perquè així ens vindrien. Doncs pues ja que no les tenim aquí, nosaltres, per poder anar, tenim que poder accedir. El moviment veïnal segueix rebutjant la nomenada vinyeta, un nou impost que ha de gravar l'ús de les vies ràpides. A pesar, s'ha amortitzat 157 vegades. N'hi ha prou. I no s'ha construït cap via paral·lela ni substitutòria en ella s'ha valgut més de mil milions construir-se. Només els interessos estos ens retornaran els diners que han pagat. Perquè altres llocs han tingut vies. Tot això està fet perquè hi ha hagut una molt mala gestió dels nostres polítics i ara el que volen és vendre la casa i que anéssim de lloguer tota la vida. Lamenten també l'actitud dels representants polítics prioritzant, diuen, els interessos partidistes i econòmics als de la ciutadania. Després de visibilitzar la lluita durant anys tallant la N-340, els veïns ja s'estan organitzant per convocar xerrades, conferències i nous actes reivindicatius. Els espais naturals del Parc Natural del Delta de l'Ebre han estat fonamentals per a la seva conservació. Aquest ha estat el tema central de la tercera conferència del cicle de xerrades que organitza la Plataforma en Defensa de l'Ebre. L'Ebre encabiòloga de la SEO, BirdLife, Sofia Ribaes, ha estat l'encarregada d'aquesta conferència. La naturalesa sàvia, però els humans no tant. El canvi climàtic és una realitat innegable i les seues conseqüències tindran grans efectes per al delta de l'Ebre si no posem fil a l'agulla a aquest problema. Durant una conferència organitzada per la Plataforma en Defensa de l'Ebre, l'ebrenga biòloga del seu Birlife, Sofia Rivaes, ha afirmat que l'humor que necessitem perquè no desaparegui el delta ja el tenim. Si sí, realment i el delta de l'Ebre és vulnerable, ens hem de prosigir d'alguna manera en moltes, en moltes situacions pot ser eh, a ja i el tenim, no? que són les zones naturals que tenim per tot el voltant de la costa del Delta. Els plantejaments basats en la natura són, eh, normalment són més rendibles a llarg plaç. Bueno, això està demostrat científicament i en estudis que ho, que, ho, que ho corroboren. Poden produir importants beneficis socioeconòmics addicionals per al medi ambient i la societat amb Tom Riba és ja avisat que desapareixeran alguns dels espais naturals i biodiversitat que coneixem i apareixeran altres sistemes. Però el Delta de l'Ebre té molts factors que l'afavoreixen per sobreviure al canvi climàtic una de les coses que tenim a favor és la mida de la mesura o la mida de la plana deltaica, el braix grau de, de rigidització i un manteniment del perfil actiu de les platges, acumulació de sediments orgànics per part de les zones humides, això és una cosa molt important. Aquesta és la tercera xerrada del cicle de conferències Ebre, canvi climàtic i gestió de recursos, que organitza la plataforma en defensa de l'Ebre mensualment. La pròxima serà problemàtica del riu Ebre en el seu tram final, a càrrec de Josep Maria Franquet el 20 de febrer. Morell activa el protocol de nevades. Els serveis de previsió meteorològica alerten d'importants precipitacions en forma de neu a partir d'aquest diumenge. La neu arribarà la setmana vinent a la comarca dels Ports. Davant l'alerta de les previsions meteorològiques, l'Ajuntament de Morella ha començat ja a preparar tot el dispositiu necessari per a fer front a les possibles precipitacions. Des del servei de la brigada municipal s'ha procedit a la dotació de sal i Creu Roja ja està preparada per a donar el servei necessari repartint aliments o altres necessitats a les persones que no puguen sortir de casa. Al llarg del cap de setmana, especialment el diumenge, el personal romandrà atent a qualsevol incidència. Tot i això, es demana precaució en l'ús de vehicles i seguir les recomanacions. Segons totes les previsions, a partir de de diumenge a veïna, un temporal de neu, i el que hem fet doncs, és activar tot el protocol que se tot el protocol que se té quan, quan hi ha aquestes circumstàncies. No? Avui hem començat a repartir la sal en tots els punts estratègics, com són centre de salut, centre de dia, residència de la gent gran, i així com els diferents col·legis, tant de l'institut com de primària com d'infantil i com de la guarderia. I també s'ha portat sal, s'està portant sal a les pedanies, a Xiva, Hortells, la Pobleta i Herbeset, per, per a que, i també punts estratègics de Morella on són més susceptibles de que se formen plaques de, de gel per la neu. No? L'atenció sanitària està en debat, especialment a Tortosa. En els darrers mesos ha estat el centre de la polèmica pels canvis en l'atenció primària, el trasllat temporal de les especialitats i, sobretot, les reivindicades millores en l'accessibilitat a l'Hospital Verge de la Cinta. N'ha parlat la directora territorial de Salut, Marc Lleijà, en una entrevista a Canal Terres de l'Ebre. Els canvis en l'horari d'atenció primària a Tortosa i el Baix d'Ebre es revisaran aquest mes de febrer davant el malestar que han generat la directora territorial de Salut reconeix que si hi haguessin més professionals el panorama seria diferent. A veure si estéssim en una situació on tinguéssim professionals per poder contractar i tindre-ho tot molt ben cobert, segurament no s'haurien de fer aquests temes de reordenació que de vegades estàs quasi, quasi que obligat a fer per poder almenys garantir uns mínims. No? Mar Lleixa també reconeix la complexitat tècnica i econòmica de l'aparcament projectat a l'Hospital Verge de la Cinta. Asegura que en les properes setmanes hi ha d'haver una solució sobre la taula. Hem de tindre clar que si fos fàcil ja s'hagués fet, estaria resolt, perquè el problema d'accessibilitat del Verge de la Cinta, eh, jo sóc de Tortosa, he treballat, allí, he estudiat allí, he treballat allí, vull dir, el conec perfectament, no és d'ara, és de fa molts anys, evidentment, cada vegada doncs, més agreujat no descarta cap alternativa, tampoc recupera el projecte de nou hospital. En este moment no renuncia a res, estan totes les cartes damunt de la taula i es prendrà la decisió, però quan se prengui la decisió vindrà en accions. Uns problemes de mobilitat i accessibilitat que s'han de resoldre tenint en compte que s'està ultimant l'edifici administratiu que ha obligat a traslladar temporalment determinades especialitats a Roquetes. També quan hi ha pendent l'ampliació de les urgències i el nou edifici oncològic que tots els grups menys esquerra volen a Jesús. El projecte d'este edifici oncològic està fet, està finalitzat. De fet, estava pendent de licitar l'obra, però que també ja ho hem dit alguna vegada, pendent d'uns tràmits de l'Ajuntament, que l'Ajuntament de Tortosa també ha supeditat a resoldre el tema de l'accessibilitat. Per tant, quan, segurament, eh, quan resoldrem un tema, podrem resoldre l'altre. Per la directora territorial no s'està prestant un mal servei i en temes de salut demana consens. Coincidint amb la declaració del nivell d'epidèmia de la grip, Lleixà reconeix que ja s'han produït moments puntuals de saturació a les urgències i en la disponibilitat de llits. Som en posta, va obtindre dos regidors a les eleccions municipals i és la primera força de l'oposició a la capital del Montsià, on governa Esquerra Republicana amb 16 de 21 regidors quan iniciatives com Teruel Existe estan a l'agenda mediàtica, la formació municipalista amplia mires. Ha format Som Terres de l'Ebre una nova opció que vol sumar altres moviments similars i que es vol presentar a les eleccions catalanes. Les properes eleccions al Parlament de Catalunya comptaran amb una nova opció política amb denominació d'origen. Som Terres de l'Ebre, una nova formació que s'està gestant per posar al centre les necessitats del territori. A llavors el partit municipalista Som en Posta, que al maig va aconseguir dos regidors. El portaveu Germán Siscar ha avançat que aviat a formar el projecte públicament i s'anunciaran adhesions d'altres formacions municipalistes de les Terres de l'Ebre. Entenem que les Terres de l'Ebre sempre han estat molt deixades. Estem fars. De fet, un dels motius que neix Som Terres de l'Ebre és per combatre o enfrontar-se al centralisme de Barcelona o de Madrid, que mai ens ha ajudat en res. Entenem que si volem fer alguna cosa pel territori ho hem de fer nosaltres. No vindrà ningú de fora a ajudar-nos. Són molts anys que ens han demostrat aquesta realitat. Siscar suspèn el govern amb majoria absoluta d'Esquerra Republicana a la capital del Montsià. Ja creu que són una màquina de llençar diners de vendre fum i sense projecte a curt i mitjà termini. Aquests pressupostos és un clar exemple, que és un còpia i pega, que venim patint durant molts anys per part d'Esquerra. No tenen un projecte a mig i llarg pla i que ho pagués la ciutadania per ciscar el préstec de 5 milions d'euros per millorar el finançament de la residència d'avis que inclouen els pressupostos d'enguany exemplifiquen que els republicans els copien les propostes. El portaveu de Soma Posta és especialment crític amb la política de lloguers que el govern està seguint per fomentar l'habitatge social. Perquè quan tu pagues lloguer, al cap i a la fi no tens res. Quin és el model de Soma Amposta? Anem a comprar els pisos. Mai trobarem una situació en la qual els pisos siguin tan barats i, per l'altra part, amb unes condicions tan bones. Si gairebé l'interès és zero. Euribor 0,60 podríem tenir aquests pisos. El model de Som en Posta és aquesta legislatura, 300.000 euros pagant hipoteques. Quina diferència hi ha? Que amb el d'Esquerra, si tu tens un projecte a mig i llarg plaç, amb l'habitatge social no tindràs res. Habràs llançat milions d'euros i no tindràs res. Amb el model de Som en Posta, què tens? Que al cap de 10-20 anys aquests pisos seran propietat nostra. Som en Posta també recrimina que encara no s'hagi donat un ús a l'antiga residència d'Avis. Forcall suposa la nova línia d'alta tensió que hi ja ha previst instal·lar al municipi. Molts anys va costar que es desmantellara l'antiga instal·lació elèctrica que passava per damunt de les cases del veïnat. I ara una empresa planteja altra línia per eixer traçat que podria afectar als municipis de la Riera del Bergantes. Després de molts anys per aconseguir desmantellar la línia d'alta tensió que creuava per Forcall, L'Ajuntament es veu un altre cop disputant-se amb l'empresa Green Capital que ha presentat davant del Ministeri un nou projecte on es preveu instal·lar una nova línia d'alta tensió pel mateix traçat. Eh, en aquest cas, que es va fer una instal·lació de parcs eòlics en la zona de la Cuba, Mirambell i la Iglesona, la proposta és baixar eh, tota la línia elèctrica d'evacuació per la conca de Gran Paral·lel a la conca del riu Cantavella, passaria a prop de la Mata, passaria pel mateix cas curva de la Todolella i en el cas de Forcai també baixaria eh, paral·lel al marge esquerre segons descendís el riu Cantavella i justet enfront de Forcai creuaria pel mateix lloc per on ens han eliminat fa poc de temps la, la línia elèctrica de 400 kilovats. D'aquesta manera l'Ajuntament de Forcai presentarà les al·legacions necessàries per a evitar que es duga a terme aquest projecte i alhora proposarà una solució alternativa. Tenim els informes en el seu dia quan el propi ministeri ens va donar la raó que se tenia que traslladar aquesta línia. Eh, en l'avaluació ambiental, tant la Conselleria de Medi Ambient com el ministeri van dir, van venir a dir que en, en el terme de Forcall ja no cabia cap altra línia d'alta tensió, ni de 132 ni de 400. No? Per això esperem que en aquesta això que van aconseguir en aquest moment, crec que va ser sobre el 2002 aproximadament, quan, quan es van donar eh, la raó el Ministeri sobre aquesta línia d'evacuació, pues, pues esperem, eh, esperem que, que ara es pugui tindre en compte i, i bueno, no, se pugui, no, se, no se aquesta línia d'evacuació. No? Així, Forcall, igual que la resta de pobles de la comarca afectats per aquesta proposta, alegaran per evitar que torne a haver hi una línia elèctrica d'aquestes característiques un altre cop. Després del seu pas per la voz, l'ampostina Keila García està treballant amb el seu proper treball, un extended play que explica una història d'amor i pel que està a punt d'engegar una campanya de crowdfunding per finançar-lo. Així ho va explicar el dilluns a l'estret de Magallanès. El seu pas per la voz li ha canviat la vida. De fet, el descriu com un puny a part en la seva trajectòria musical, convertint la música d'un hobby a una professió. Keila García està treballant amb el seu proper EP, un disc de quatre cançons lligades entre si i que tenen com a objectiu explicar l'evolució d'una història d'amor, un fil conductor sense deixar de banda els sons electrònics presents en les seves melodies. Són quatre cançons, aquesta és l'última, però que han fet la primera. Llavors, és una història, te conta una història d'una parella. Busquem punts, alguns punts electrònics, no? perquè és, és inevitable tindré l'electrònica ara, però sempre eh, en, en la corda present. Per poder-lo dur a terme, però, necessitarà finançament. Durant l'entrevista, l'estret de Magallanes va avançar que ho faria a través d'una campanya de micromecenatge. I ara el que volem fer és un crowdfunding per, a, per a poder acabar de gravar-ho bé, perquè, clar, tot aquest tema és una mica car. I tant, i tant. I, tant. I intentem, doncs, ara treballarem un crowdfunding per a, veure si, si podem fer-ho bé. Keila Garcia va acabar cantant en directe acompanyada de Jesús Valls, xelista professional també d'Amposta. I acabem amb les festes de Sant Antoni a les nostres comarques. Al Matarranyà, avui és un dia que es viu amb molta intensitat. Molts pobles celebren el Sant Antoni, encara que alguns esperen per celebrar-ho el cap de setmana per aconseguir reunir el màxim de gent possible. La Freixneda, Besreit i Vall de Roures mantenen la festa el dia marcat perquè conserven la data com a festivitat local. Així que ahir, estos tres pobles van encendre les fogueres, l'element imprescindible del Sant Antoni. A les 7 de la tarda, a la Fresneda, es va encendre la foguera de Sant Antoni. La plaça es va anar omplint de veïns atrets per la màgia del foc i la promesa d'una bona carn rostida a la brasa. Una festa senzilla, però que es manté en la majoria de pobles del Matarranya. Pràcticament la festa és és el mateix que, que s'ha vingut fent durant molts anys. I això crec que són les festes més importants que, que tenim aquí al, al Matarranya, a tots els pobles tindríem que intentar conservar-les per conservar una tradició que el remat és, és fer una ofrenda pues, als nostres antepassats. Mentre cremava la foguera i s'esperava la verena amb la rostida, van aparèixer uns éssers que mai fallen al Sant Antoni d'este poble, els diablets. Quan s'encén la foguera, hi són els diablets que fan córrer a, a tots els xiquets de, de, del poble. Això sí que ha canviat una miqueta més, perquè quan nosaltres érem joves, doncs pues els diables que hi havia llavors sí que portaven uns bímex i llavors sí que anaven a la de pegar, no, pre no preguntàvem si feien mal o no. A Vallderrobrez, el Sant Antoni també va començar ahir amb la festa al voltant de la Foguera. Per al Dia del Patró es reserven els actes religiosos, amb la processó, missa i benedicció dels animals. La plaça de l'Ajuntament s'ha omplert d'animalets de tot tipus que esperaven la benedicció. I en acabar han arrencat els tradicionals ditxos, acompanyats d'un vi espanyol. A la comarca dels Ports, Sant Antoni, se celebrarà a sis pobles, Forcall, Morella, Vilafranca, Villores, Sorita i la pobla de Benifassà, honoraran el patró dels animals en diferents activitats. Mentrestant, fins divendres al matí, majorals i veïns de cadascun dels municipis han ultimat els seus preparatius. A Morella, dijous, es duia a terme la benedicció del Panoli, el darrer dels actes previs a la celebració de la Santa Antona que comença aquest divendres. Amb la presència dels majorals organitzadors de la festa, les autoritats i convidats dels organitzadors, s'ha procedit a la benedicció de les casquetes o ferradures en confitura de carabassa, els rotllets i les coquetes de panoli, un dolç típic dels Sant Antonis d'arreu de la comarca dels Ports. L'acte ha tingut lloc a la casa confraria de la localitat. És com si diguem l'acte que es comença en la festivitat de Sant Antoni eh, ja mm, en si. A partir d'ara diràs que com si ja se li val, no? ve el capellà, veneix el panoli pues, doncs perquè ho senti bé a tots i a partir d'ahir ja es comença el que són els dies de la festivitat de Sant Antoni. Normalment pues, doncs, bueno, pues, estem tots els majorals, s'ha a la Junta, s'ha a les autoritats del poble, eh, també ha vingut Guàrdia Civil i, bueno, i estan, nosaltres ho posem a programa i que vingui tot el que vulgui allà, però normalment sol ser un acte pues, això, bastant entranyable perquè és com si digueres ara sí que tenim a Sant Antoni, ja va. Yeah. Ara sí, amb el panoli beneït i la barraca muntada, ja pot començar la festa de Sant Antoni a Morella. I Forcai, la festa de Sant Antoni, ja ha començat aquest divendres al matí, com van a la tradició, amb la planta del Mayo. S'ha anat a buscar el Mayo, se busca en el solstici de Nadal sobre el 21, que és un poc quan la natura està més morta, i el símbol de plantar el maio avui significa un poc com el començament de la primavera, pa com que la natura rebrote, és una manera de com donar pas al, al refloriment de la natura. La natura i l'home són protagonistes de la festa, el diví i l'humà, el religiós i el profà. A Forcai tots els elements de la celebració tenen el seu significat. Cap estat afegit, cap s'ha agafat prestat. I ja aquest és el primer acte de la seva Sant Antona. I el baix maestrat, Vinaròs, ha engegat el seu Sant Antoni amb la pujada a l'ermita on tots els vinarosencs es reuneixen per viure els actes tradicionals que recull aquesta festa. De bon matí, els veïns de Vinaròs van pujar a l'ermita de la Misericòrdia per celebrar la missa en honor a Sant Antoni. Demanant la protecció i l'ajuda de Sant Antoni per tots i també per tots els animalets. Per al un poble fa falta que les tradicions es continuïn respectant. I nosaltres des de fa molts anys estem respectant aquesta tradició i prova que és d'agrado de les persones, que l'afluència de persones que tenim aquí a l'ermita pues, és molt gran i ens alegra moltíssim per veure pues, l'activitat que aquí es desenvolupa. Bueno, la, la xifra justa és un poc difícil de dir, no? però els tiquets s'han passat de 5.000 que s'han venut. Entonces, aquesta col·laboració, pues, com sempre sabeu, aquests diners van destinats a la restauració de l'Ermita i donar-li post prestigi o un poc més de vida a l'entorn de l'Ermita, perquè és una cosa que els vinos estimem. Després de la missa, els assistents van poder gaudir de les tradicionals coquetes i la torrada de carn en un entorn únic com és aquest paratge natural. Espectacular! Fa un dia, bueno, ja ho veus, eh, un solet espectacular. I aquí acabem de torrar, menjamos el bocadillo, com van a la tradició, i ara el pastisset que està venit, no? De categoria. Del bocata, blanco i negro, una la botifarreta, tot molt bo. Un dia espectacular, la gent, molta harmonia, molt bé. Hem molt vengut a la família i, bueno, i a Torrà, a passar el dia a Sant Antoni, i és el típic de Vinerot i vull dir que és el més bonic que tenim la festa de Vinaròs. Cap de setmana també festiu a les Terres de l'Ebre, ja que enceten la temporada de les festes majors. Durant aquests dies, molts municipis celebren actes populars i religiosos en Tora Sant Antoni, el patró dels animals, com és el cas del Perelló. Des del dimecres fins al el diumenge, els perellonencs i perellonenques honoraran al Sant amb la dinovena, trobada de cavalls, carruatges i genets o altres activitats més lúdiques com la baixada de trastos o esdeveniments esportius com la cursa ciclista. Els animals estan de festa i és que aquest divendres és el dia del seu patró, Sant Antoni Abat, o com també és conegut, Sant Antoni del Porquet. Diferents poblacions de Brenques veneren el patró dels animals aquest cap de setmana, com és el cas de Tiveny, Santa Bàrbara, Ascó, Alcanà o el Perelló. L'acte que centra aquesta efectivitat popular és el tradicional Tres Toms i el Perelló aquest esdeveniment ha congregat a centenars de veïns i veïnes del poble per veure la desfilada de cavalls, rucs i machos. Ja han, han vingut molts carruatges i cavalls també individuals i en guany la novetat que hi tenim és que han vingut quatre cavalls frisons, bueno sis concretament, però quatre amb, amb la Guàrdia dels Mossos d'Esquadra, la muntada dels meus cavalls. Vam trobar que això faria molt bonic a la nostra festa de Sant Antoni que li donaria doncs, una mica de... potser la paraula no és l'adequada, però no en tinc cap altra de més categoria, perquè volem que aquesta festa lluixi molt, perquè és el nostre dia gran. La resta d'animals també han tingut cabuda amb la popular benedicció. Els perellonencs, la festa aquesta la tenim molt interioritzada, tots i ningú falla, grans, joves... Aquesta sí que és la que surt absolutament tothom. El Perelló continuarà les seves festes majors de Sant Antoni, que van començar el dimecres fins al diumenge amb activitats més lúdiques com la baixa de trastos o esdeveniments esportius com la cursa ciclista. I fins ací l'informatiu al dia Territori Senyà d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del divendres 17 de gener. Que tinguin una molt bona nit i que passen un bon cap de setmana.